El motiu pel qual vaig crear aquest canal és perquè em vaig fixar que el material no canònic però oficial sovint maltractava molt la sèrie i n'oferia una visió que era molt diferent a la meva i a la que transmetia el Toriyama a les seves entrevistes. Amb això no vull insinuar que el que jo digui vagi a missa. Malauradament no sóc el Toriyama, però sí que com a mínim he fet un esforç per intentar entendre què ens volia explicar amb la seva obra. Les guies oficials d'Aizenshu, que tenen moltes seccions molt interessants, també són les que més mal al fandom de la sèrie han fet per culpa de tenir forces parts mal analitzades. Una d'aquestes seccions és la que fa referència al nivell de poder dels diferents personatges de Bola de Drac. Com que ja hem analitzat tots els combats de la saga dels Saiyans, en aquest vídeo corregirem els nivells de poder incorrectes d'aquesta saga. I és que, com veurem en alguns casos, el que diu la guia contradiu directament el manga. Com que per desgràcia hi ha errors a totes les sagues que cobreixen, cada cop que n'haguem analitzat els principals combats de cadascuna faré un vídeo dedicat a corregir les xifres del Daizenshu. Per tant, aquest només serà el primer d'una sèrie de vídeos dedicada a corregir aquestes guies. Com que les meves xifres ja les justifico al vídeo del corresponent combat, en aquests vídeos em centraré més a dir per què les del Daizenshu són incorrectes i també corregir de passada les que, malgrat no siguin una contradicció flagrant del manga, no m'acabin de fer el pes per diferents detalls. Obviaré tota la secció dedicada als nivells de poder anteriors als Raditz, doncs és pura especulació que, malgrat no em costaria gens de desmuntar, tampoc podria oferir una estimació pròpia que em sembli coherent, ja que aquella part es va escriure sense el concepte d'unitats de força en ment. Em podria inventar uns números menys desastrosos, però no crec que sigui possible fer-ne uns de coherents i, per tant, com a mínim per ara, ni ho intentaré. Comencem per la part que cobreix el combat contra els Raditz, doncs. Com podem veure, els poders del Goku, del Cor Petit i del Gohan ens els donen tal com surten al còmic, per tant, són correctes. El dels Raditz, en canvi, 1500, com hi arriben? És evident durant tot el combat que el Raditz està terroritzat de poders en torn a les 1300 i el propi Nappa ens diu que els 1200 d'un Saiyaman són un poder comparable al seu. Tot i que un cop ens movem als milions d'unitats una diferència de 300 sembli ridícula, en aquest punt de la sèrie era una diferència abismal. Per tant, el Raditz és el primer enemic que ens toca corregir. Saltem al combat contra el Nappa i el Vegeta. Les dades dels guerrers de la Terra o són tretes directament del manga, com la del Gohan enrabiat amb 2.800, o em semblen correctes. El Yamcha, amb prop de 1.500, superant clarament el Saibaman, em sembla plausible, així com el Tenshinhan amb 1.800, tot i que personalment tant el Tenshin com el Krillin els posaria en torn de les 2.000, veient el paper que fan contra el Nappa. També es podria argumentar que el poder del Krillin està en torn a les 1.500 que fa servir a Namek per lluitar contra els homes del Freezer, si és que en aquell moment fa servir tot el poder i no només una part. Com que el seu pla era passar desapercebuts, però, considero que té sentit que només augmentés la força al mínim per derrotar el soldat ràpidament i tornar-se a amagar, doncs com més petit el poder desplegat, menys possibilitats de cridar l'atenció. Com podeu veure, en aquests casos més ambigus hi ha molt marge per a l'especulació. Per tant, dic que aquests números els modifiquem per un tema de preferències personals, car no hem vist res que ens permeti dir que les xifres que dona la guia contradiguin el manga. Per desgràcia, les bones estimacions s'acaben aquí. Al Goku li donen 8.000 unitats pelades, que estaria molt bé si fos una estimació, però és que el Vegeta ens diu clarament que són més de 8.000, així que ho devien arrodonir a la baixa, però amb aquest arrodoniment contradiuen el manga. La xifra no pot ser gaire superior als 8.000 tampoc, però l'hauria de superar. Per això jo li en dono 8.100. A continuació, la que en la meva opinió és la pitjor estimació que trobarem en aquest vídeo, el Nappa amb 4.000 unitats. 4.000 seria una bona estimació per les seves capacitats més baixes, velocitat i ki, i només durant la part del combat on no lluitava bé per culpa d'haver perdut els nervis. Fins i tot en aquella part, per resistir els cops del Goku sense quedar ferit de mort, el seu poder ja hauria de ser més proper a les 6.000 que a les 4.000 que li donen. Però és que quan es calma igual el Goku fins i tot en velocitat i ki, o s'hi apropa moltíssim com a mínim. Impossible que el Nappa només tingui 4.000 unitats. El poder de combat del Nappa l'estimem en 11.000 unitats amb una penalització de 1.000 per ser un lluitador tan descompensat. Els motius justificant aquestes xifres els expliquem en detall al vídeo on analitzem la seva lluita. En resum, el Nappa amb només 4.000 és totalment impossible. Les 18.000 del Vegeta són correctes, ens les diu el manga directament.
I finalment, les 32.000 de l'atac del Kaito per 4 del Goku, que són un altre exemple de mala estimació que contradiu el còmic. 32.000 unitats seria el poder correcte si el Goku hagués activat l'atac del Kaito per 4 tot just al començar el combat, però quan l'activa ja havia perdut claríssimament moltíssima força. El poder que es multiplica és el que té el Goku quan executa la tècnica. Si realment n'hagués tingut 32.000, el Kamehameha hauria desintegrat el Vegeta sense deixar-li ni rastre, per més que hagués perdut la força en un instant tal com va passar. Tot i que un Goku en plenes condicions segurament també hagués pogut aguantar l'atac del Kaito per 4 activat uns segons més que el Goku ferit que l'activa mig combat. El poder que li estimo al Goku en aquell moment, a l'instant on el poder és més alt, no arriba a les 12.000 unitats, que de seguida cauen en picat fins que el Goku desactiva l'atac del Kaito, quedant completament esgotat. En definitiva, les estimacions del Daisenshu només són bones quan l'escenari sobre el que especulen és o bé molt senzill i obvi, o bé molt ambigu, i de vegades ni tan sols així l'encerten, com per exemple les 8.000 unitats exactes que li donen al Goku. Però tan bon punt el Toriyama deixava anar el seu talent escrivint escenaris més complexos, les seves estimacions erraven completament i són una molt mala referència pels fans de la sèrie. Espero que aquest vídeo us hagi agradat, ja que la resta d'estimacions que fan encara són un disbarat més gran, així com altres seccions que també són completament incorrectes, com l'explicació de les línies temporals de la saga Cèl·lula que fan, i que també contestaré en vídeos que publicaré més endavant. Salutacions!